Que moments estem en aquest edifici situat aquí darrere jo, que és l'edifici Can Gual. És en, ara en aquest moments està en obres, és un macroedifici i ja volen destinar el centre de salut entre diverses coses més, evidentment és duri tot l'Ajuntament de Bunyola i, i pàrquings, i a part tenir diferents sales perquè les associacions puguin eh, disposar d'elles i puguin eh, fer les seves activitats. I volen dur el centre de salut perquè nosaltres... Eh, el Partit Popular de Bunyola ja ho va dur en el seu programa electoral, volen donar és un servei i un accés, millorar l'accés cap a tots els ciutadans del municipi de Bunyola. En aquest moment tenim una mancança perquè tenim una unitat bàsica de salut i tenim una mancança d'atenció sanitària i considerant que, que hem de lluitar per aconseguir un punt d'atenció contínua, un PAC. Unes urgències 24 hores perquè els bunyolins s'ho mereixen i perquè s'han de desplaçar en el municipi veïnat de Santa Maria i per, és una molèstia contínua perquè, perquè no, tenim, no tenim transport i això suposa haver-te an d'anar cap a Palma i de Palma cap a Santa Maria si has d'utilitzar el transport públic i no tothom disposa d'un vehicle per, per anar cap allà.